Hola a tothom, anem a parlar en aquesta sessió una mica de com podem monitorar el sistema i ens focalitzarem sobretot en l'apartat de servidor. Monitorar què vol dir? Veure com va el servidor de càrrega, quants processos té corrents i de memòria lliure, si no, l'espai en discs i tot això és les parts que cal monitorar d'un servidor per evitar-nos que ens doni problemes i que, per exemple, es quedi sense disc i se'ns pari la màquina. Llavors, utilitzarem diferents comandes a nivell de consola i el que farem és, per una banda, monitorar el sistema i per l'altra banda li donarem càrrega, farem que tingui ocupació. Una comanda molt comuna, aquí tinc dues consoles, estic connectat en un servidor, un Ubuntu 20.04 server, i estic des d'un desktop client per poder tenir més d'un terminal obert i poder-ho veure en paral·lel. Hi ha una comanda molt comuna que és la comanda top. La comanda top el que ens mostra és, aquí tenim primer l'estat de la màquina, quant temps fa que està arrencada aquesta màquina, en aquest cas fa 4 minuts que l'he arrencat, els usuaris que hi ha connectats, són 3 usuaris, podem veure els usuaris que hi ha connectats, si fem la comanda who, és a dir, ens mostra quins estan aquests usuaris connectats. En aquest cas tinc 2 en remot de 2 sessions de terminal, que són les que estic fent des d'aquest Ubuntu desktop. Tinc 2 consoles amb l'usuari Jordi, per tant són aquestes dues d'aquí, ens diu des de quina IP s'ha fet i a quina hora s'ha començat la connexió, i TTI1, aquesta d'aquí, és la connexió que està fet directament al servidor. Jo tinc el servidor aquí parat, però estic també connectat a dintre amb ell, per tant són 3 usuaris, encara que sigui el mateix usuari, són 3 sessions connectades aquí, per tant aquests són aquests 3 usuaris. Aquest load average d'aquí es correspon a la càrrega que té el sistema en els últims 5 minuts, 5 minuts, 15 minuts, si no estic equivocat, és les mesures que fa. Aquí tindríem els processos que estan corrents, 113, quins estan running, quins estan sleeping, parats o stop. Si busqueu informació en detall de cadascun d'aquests paràmetres veureu cadascun quin vol dir. Però una de les parts més significatives que podem veure aquí és la càrrega que té la màquina. La càrrega d'usuari, la càrrega de sistema, això seria més la part de kernel, aquesta és la part de NICE, que és la part de processos que estan en la prioritat correcta perquè s'executin, no s'han prioritzat ni més ni menys, és una execució normal. Aquesta part d'aquí d'idle ens diu quina part del sistema, quin percentatge del sistema està parat, sense fer res. I ara veieu que la màquina sense càrrega està a un 99%, 99,3% de lliure. I aquí el que tenim és la memòria. Si aquesta màquina té 2 gigas, doncs n'hi ha una i mitja de lliure, les utilitzades, etc. I el mateix amb la swap. Per tant, en aquesta comanda d'aquí, top, ens permet veure aquesta informació. Aquí el que tenim són els processos que hi ha, els diferents processos que hi corren a la màquina, on ens està dient de quin usuari és el propietari. El PID és el process ID, el número de procés, tot procés que s'executa acaba generant un PID, ara el veurem. I aquí també tenim percentatge de memòria, percentatge de CPU que ocupa, el temps que fa que aquest procés està corrent, etc. Tota aquesta informació. Llavors, aquesta top és una de les comandes per fer-ho i veureu què passa si li donem càrrega en el sistema, i el que faré per donar-li càrrega en el sistema és, per exemple, que llisti de forma recursiva tots els fitxers de l'arrel d'aquest servidor. I això ens començarà a executar una comanda que durarà una estona i fixeu-vos què passa quan executem aquesta comanda. Apareix un nou procés aquí, que és el que té més càrrega de CPU, un 42%, veieu? Que és aquest LS que estic llançant, i aquí fixeu-vos que la màquina ara ja està a un 27, el que estava de lliure que teníem d'idle ha baixat a 0, i entre el que és kernel i usuari ocupen tota l'execució, tota la càrrega de procés d'aquesta màquina. És a dir, el que veiem és que si ara parem aquest procés, veurem que la càrrega d'usuari i la càrrega de sistema tornen a baixar i aquest idle torna a pujar, el 99,7%. Per tant, és una de les formes de veure quan un procés l'estem executant com ens consumeix recursos de la màquina. I us dic que el món de monitoratge és un món que no s'acaba mai i podeu mirar tots els paràmetres, entrada, sortida de disc, xarxa, etc. Però d'una forma així gràfica, almenys veure com està una màquina, doncs amb això ens serveix. Hi ha una altra comanda per sortir del top, si fem la Q sortim del top, hi ha una altra comanda més gràficament que és lactop, htop. En aquesta
és la mateixa visió que tenim que tenim al top, però és d'una forma més gràfica, no? Amb colors, una mica més agradable, i també ens dona doncs, alguna informació més, per exemple amb l'F5, si fem un tri, veiem l'arbre de processos, val? Veieu aquí baix que hi ha aquestes opcions d'aquí, doncs ens permet canviar alguns paràmetres o veure més informació. Aquí tenim una altra vegada la CPU, val? Càrrega baixa ara mateix, memòria i swap. No? Què passarà si tornem a llançar aquest LS? Doncs que veurem que la càrrega de CPU ens augmenta, no? Memòria no ha augmentat molt més perquè el que realment està requerint és ús de CPU, val? I veieu doncs, com en aquest moment la màquina està, doncs, a CPU ha pujat el seu ús. Per què? Perquè doncs, estem llançant aquest procés, val? De llistar els fitxers al disc, perquè veieu els recursos que consumeix de màquina, no? El fet de llançar una activitat, com pot ser llistar tots els fitxers. Val? Per tant, doncs, aquí el que tenim és aquesta altra forma de veure aquesta capacitat, val? De la màquina amb aquest ActTop. Hi ha més comandes en les quals podem fer monitoratge. Val? Una de les altres és, per exemple, UVMstat. És una altra comanda que ens permet, doncs, per exemple, fer mostreig cada X temps. Heu vist que ara aquí aquestes comandes top i ActTop també es van refrescant cada 2 segons, 3 segons. UVMstat, si li diem, per exemple, que cada 2 segons durant 10 vegades ens faci un mostreig, aquí també ens està donant informació de diferents paràmetres de la màquina, que també ara veureu que la màquina aquí en l'idle està al 100%, és aquesta columna d'aquí. Si ara torno a llançar el llistat, per exemple, veureu que aquest idle ens torna a baixar. Ara realment tots els recursos de la màquina estan focalitzats en fer aquest llistat, val? I ara aquest llistat l'he parat, torno a engegar una estona l'UVMstat i fixeu-vos que la màquina ha passat d'estar gairebé, està completament lliure, no? Seria aquest idle d'aquí. Ja us dic, si feu el man de cadascuna de les comandes us dirà cadascun d'aquests valors d'aquí què és, no? Però bàsicament ho divideix en memòria, en swap, amb entrada-sortida, amb el que seria el propi sistema i el que seria CPU, aquests últims paràmetres d'aquí. Aquests serien els processos d'usuari, aquests serien els de kernel, i la part que està idle, la part que està lliure al sistema. Estàvem a 100, hem començat a fer el llistat, això ha anat baixant a 59 i a partir d'aquí doncs, veieu que ha quedat a 0, fins que al final ja no hi havia llistat i la part d'idle torna a estar al 100. Val? Què vull dir amb això? Que, és a dir, el que estem fent en aquest llistat simplement és generar càrrega perquè la màquina tingui moviment i veiem què passa amb el seu ús de CPU i podem veure comandes d'aquest tipus de monitorar, no? De veure doncs, quina és la càrrega del sistema, val? En quant a memòria, en quant a diferents paràmetres. En aquest cas és més ús intensiu de CPU perquè fa aquest llistat. Val? Una altra comanda que també podem utilitzar i que s'utilitza en l'entorn de servidor és una altra que es diu la comanda SAR. Val? SAR veureu que té com diferents paràmetres. Val? Per defecte tornem a fer el mateix, no? Li direm que cada 2 segons durant 20 vegades ens vagi traient un mostreig. I veureu que aquesta ens treu la informació per defecte del sistema de CPU i tornem a fer el mateix. Si jo llanço, veieu que ara la màquina ens està dient que està un 100% de lliure, 99,5, 100. Què passa si ara llenço una altra vegada aquest llistat? Doncs veieu que la càrrega de lliure de la màquina es converteix a 0 perquè tot acaba acaparant-ho el procés d'usuari i el procés de system. System seria la part que fa més el kernel i d'usuari serien els recursos que ha de gestionar la sessió d'usuari. I d'aquesta forma veieu que una vegada jo he parat aquest procés d'aquí, la màquina torna a estar al 100% de càrrega lliure. Per tant, és una forma doncs, de veure, no? I monitorar què està fent aquest sistema. Llavors, el SAR té diferents paràmetres. Si no m'equivoco, el SAR-R ens dona informació de memòria, a veure si ho he dit bé, perquè ara ho estic dient de memòria. Exacte. El paràmetre SAR-R ens dona informació focalitzada de lo que seria memòria. I aquí ens està triant cadascuna de les memòries. Veureu que si ara llenço aquesta comanda no veurem canvis significatius perquè l'LS realment no acaba consumint memòria sinó que consumeix més CPU que no pas memòria. Per tant, hem passat d'un 587 a un 590 i alguna cosa. És a dir, que no crec que canviés molt, no variés molt. Podríem fer altres consums que sí que requerissin de més memòria. Per tant, en funció del que hagueu de monitorar, doncs s'utilitzarà una comanda o s'utilitzarà una altra comanda.
Temes de disco, també tenim la comanda free, en quant a memòria, que ens està dient quina és la memòria en total, quina és la memòria lliure de la màquina, etc. Per disc tenim la comanda df. df-jack, per exemple, ens mostra la informació. -jack a moltes comandes és mode human, és a dir, ens ho mostra amb gigas, amb Ks, amb megas, amb alguna que nosaltres interpretem de forma més fàcil, que no pas els bytes i haver-los de traduir el que sigui. Aquí el que ens està donant és per cada device, aquí tindríem els devices en aquesta columna d'aquí, i aquí tenim el tamany que tenen, quan està utilitzat i quan està lliure, i el percentatge d'ús. Per exemple, en aquest cas la home, de 3,9 gigas que té, la home té 3,7 gigas lliure, per tant representa un 1% i està muntada a /home. El mateix que fem amb df podem fer amb du. El que passa que amb du ens està traient l'ocupació de cadascun dels fitxers. Veieu en cas i al final tot el llistat d'aquest directori, tot el que utilitza aquest directori, són les megas que ens acaba utilitzant. Per tant tenim df, disk free, du, disk used. Quan volem veure el tamany lliure que tenim en un disc, habitualment fem servir el df. Una altra cosa que podem monitorar és els processos que tenim a la màquina. Els processos, ja hem vist que aquí en la comanda top, o amb la comanda top, ens surten aquí. Hem dit que era el process ID, el PID, el user, el process i tota la informació que hi ha associada al darrere. Llavors, ho podem veure així o ho podem veure a través de la comanda ps. ps, jo faig servir habitualment els paràmetres -f perquè ens els llisti tots, i aquí el que ens treu és cadascun dels processos que té ara la màquina corrent. Fixeu-vos que d'aquest procés SSHD, que és el procés de SSH, el daemon de SSH per connectar-nos remotament a la màquina, que és com estic jo ara connectat, doncs hi ha diferents processos oberts per diferents usuaris connectats. És a dir, aquí cadascun d'aquests processos, aquest seria el 1400, aquesta sessió seria el procés ID 1400, aquesta d'aquí seria la 1289, etc. Llavors, això ho podem veure d'aquesta forma, aquí tenim tots els processos que estan corrent a la màquina. Per tant, si jo, per exemple, volgués mirar quins processos amb el seu process ID i informació associada, per exemple, es fan servir a l'SSH, jo faria un grep SSH i aquí m'està filtrant els processos que tenen SSH en el seu nom. L'SSH daemon és el propi procés que arranca a l'SSHD server, l'OpenSSH server, i aquests altres són els diferents processos que estan connectats a la màquina en aquest moment. És una altra forma de monitorar-ho. Una altra forma que també podem fer-ho, per veure-ho amb arbre, és el PS-Tree. PS-Tree, si li poseu el paràmetre NP, el que ens mostra és tot l'arbre de processos que estan arrencats a la màquina i veiem el process ID associat. A partir d'aquest arbre de processos que tenim aquí, jo puc veure, per exemple, llançaré aquí un procés nou que sigui del llistat dels fitxers. Si ara torno a llançar aquest PS-Tree, veieu que aquí em surt aquest ls, que és el procés que estic executant. Jo puc matar un procés a partir d'aquest process ID. Si faig sudo kill, perquè com que he llançat l'ls amb privilegis d'administrador, doncs necessito fer-ho el kill amb privilegis també d'administrador. 1686, veieu que el procés s'ha parat de cop aquí, terminated, algú ha vingut i ha matat aquest procés. Per tant, la comanda kill ens serveix per matar també processos que estiguin corrent. Aprofito i ho comento ara. Però aquestes comandes PS, tant la PS-Tree com la PS, són útils per veure quins són el nombre dels processos que estan corrent a la màquina. Jo, d'una forma fàcil, puc veure quants processos hi ha a la màquina corrent, comptar-los. Si faig un PS, per exemple, amb un word count -L, em surt que hi ha 117 processos corrent a la màquina. A vegades això és útil perquè si una màquina habitualment en repòs té 117 processos, ens connectem en ella i n'hi ha 1.500, és que alguna cosa ha passat o algun problema pot haver-hi. Alguna cosa ha canviat, no és normal. Per tant, aquestes comandes de PS, de process, de PS-Tree per veure l'arbre de processos són interessants. Per tant, fins aquí. Moltes gràcies.